Sònia va començar quan va vindre de la seva conca natal i va vindre aquí a Barcelona buscant el refugi que ella percebia com una ciutat més amable per la seva condició i la seva condició de gènere i el seu esperit de llibertat, no? Malauradament, anys més tard, el 1991, un dia com avui, doncs es va trobar la pitjor cara d'aquella Barcelona, la cara del feixisme, no? La Sònia era, a més de trans, moltes altres coses que la col·locaven en un lloc de risc i d'exclusió social, i segurament per aquestes raons van ser també clau perquè justament avui estem recordant el tràgic succés de l'assassinat de la Sònia. Per això avui hem de parlar de polítiques públiques LGTBI. Per això avui hem de parlar de polítiques públiques interseccionals que siguin capaces de donar resposta a una realitat que és complexa, en la qual les opressions i les desigualtats es barregen generant situacions que són molt diverses. A l'hora de fer política LGTBI és també clau saber llegir quins són els perfils més vulnerables a dins del col·lectiu i entendre com operen també la pobresa o la falta de recursos en aquests col·lectius. Que el 6 d'octubre, com deia la Gala, sigui un dia de dol, o com deien totes les companyes que m'han precedit, és gràcies al moviment LGTB i de ningú més. Que l'assassinat transcendís, que es jutgés els culpables amb menys o menys èxit, que es fes ressò als mitjans, que s'instal·lessin les plaques en aquesta glorieta i que porti el nom de la transexual Sònia i que es commemori encara avui el seu assassinat. Tot això és gràcies al moviment LGTBI d'aquesta ciutat. Que ens toca des d'aquells que estem ara a les institucions és donar les gràcies al moviment per tota la feina que s'ha fet, no només per rescatar i per conservar la memòria de la Sònia, sinó també pels drets de les persones transsexuals, de les dones transsexuals, demanar-vos que continueu així i demanar-vos també, per acabar molt ràpidament, que si aquells que ara mateix estem a les institucions algun dia ens oblidem o deixem passar la lluita contra aquesta discriminació, que jo crec que hi hem d'anar de la mà, sobretot perquè el moviment ha anat molt per davant de les institucions durant molts anys, que no deixeu de dir-nos-ho i de fer-nos-ho saber i de posar-nos en el nostre lloc, que és el d'haver de construir aquesta Barcelona que comentaves tu, Tina, aquesta Barcelona que sigui acollidora per a tothom i on el que no té cabuda és la discriminació. Lo que me gusta rescatar de todas estas acciones es el sentimiento de resiliencia que tenemos los humanos, la capacidad de rehacernos, de luchar, de rever, de repensarnos. Y esto también, como han dicho todos los compañeros, tiene que ver con que el movimiento LGTB y sobre todo las mujeres transexuales, que siempre han estado invisibilizadas, también por lo que han dicho algunos de otros compañeros, por el patriarcado, porque son la parte más vulnerable, que recibe más violencia por el patriarcado, porque son doblemente estigmatizadas. Y con todo esto quiero decir también que, haciendo eco de este sentimiento, de esta capacidad de resiliencia que tenemos en la humanidad, no solamente en Barcelona, sino en todo el mundo, tenemos que pensar de crear una cultura más respetuosa, de educar a unos hijos más respetuosos hacia todas las personas, hacia las transexuales, hacia el movimiento LGTB o hacia cualquier persona que creamos que sea diferente a nosotros o a nosotras. Que ha estat una lluita molt gran, no? Però ha estat la lluita de la memòria. No? Jo recordo, i no ho podré oblidar mai, que anava amb l'Eduard, amb un company del FAC, passant per les Rambles, i vam veure a l'avantguàrdia, la primera plana, que s'havien trobat morta, assassinada, a una transexual negra. Ens va impactar, no? Perquè en aquell moment no era lògic que es trobés una persona negra transexual al parc de la Ciutadella. Vam investigar
i resultava, com ha explicat la Tina, que era de la pallissa immensa que l'havien donat amb ella, amb un indigent que hi havia que es va quedar sec, i a la Doris, que era la seva companya. No? Van fer l'acció popular, la primera acció popular que es feia a l'estat espanyol per transfòbia, juntament amb la coordinadora gai lesbiana, i vull recordar també al Jordi Petit, va ser molt important en aquell moment, la plataforma LGTBI, que el conjunt de les entitats de Barcelona i de Catalunya hem volgut sempre recordar a la Sònia, que ho continuarem fent, i que, com deia la Tina, aquest acte, sobretot i davant de tot, és un acte de memòria, però sobretot de reafirmament de ni oblir ni perdó. Moltes gràcies.